som al Palau de Miravet, a Miravet, Ribera d'Ebre. Palau datat aproximadament segle XII, vinculat directament amb els templers. Aquí, però, hi va venir durant un parell de temporades, l'any 29 i el 30, diria jo, en Joaquim Mir, el pintor. Aquell pintor iconoclasta que pintava més com volia que no pas com manaven els cànons de cada una de les èpoques o les avantguardes. Aquest palau s'ha convertit en residència d'artistes, en allotjament rural i en sala d'exposicions. I és que a Miravet hi ha moltes coses. Hi ha el riu, hi ha el castell, hi ha aquest palau, hi ha els templers, hi havia els llaüts, els sirgadors, però també hi ha bruixes i canterers. Us conhortem, si voleu saber-ne més coses, a mirar el capítol de Patrimoni de Llegenda titulat precisament així: Miravet, bruixes i canterers.